Jo soc filla, neta, besneta de pescadors de moltes generacions i el que vaig intentar és buscar noves maneres de donar a conèixer el món de la pesca perquè creiem nosaltres que és de vital importància per consumir el peix de proximitat, saber d'on ve i com arriba a nosaltres. Des de Capamar el que promovem és donar a conèixer la tradició pesquera a través de plataformes com la platgeta.net per fer arribar el peix de les barques a casa. El nostre producte, el producte d'aquí, de les barques, és un producte de proximitat, és un producte fresc del dia, de temporada, perquè les barques arriben cada dia amb un producte diferent, és un producte que no s'acumula en estocs, tal com arriba, es ven i arriba al consumidor, i és un producte que té molta qualitat, es tria a mà i es selecciona cada peça una a una sense cap tipus d'element mecànic ni additiu. Nosaltres volem que el nostre peix, el nostre marisc, acabi degustat per un consumidor responsable i que busqui la sostenibilitat. Volem que pugui degustar-lo i saber que ve d'un lloc proper, d'aquí a les nostres costes, i que ha estat seleccionat a mà i que hi ha unes persones, els pescadors, que estan darrere d'aquest producte i el fan possible cada dia.